Avui ha començat oficialment el Gran Premi de Catalunya de MotoGP i Montmeló ja s'omple de gent. Durant el dia d'avui han arribat aficionats d'arreu del món per viure un cap de setmana de motociclisme. Adrià Rosell, bona nit. Quin és l'ambient ara mateix? Bon vespre, Alba. Doncs aquí va caient el sol i l'activitat a la pista està finalitzada. Ara tot el moviment se centra aquí a la zona d'acampada, on centenars d'aficionats vinguts d'arreu del món hi passaran tot el cap de setmana. Cadascú s'agafa aquest cap de setmana aquesta experiència d'una manera totalment diferent. Hi ha alguns que ho viuen amb família o amb amics i també n'hi ha d'altres que s'ho han agafat com una aventura en solitari. Tot per viure un cap de setmana ple de motos i donar ple suport als seus ídols. Aquest grup d'aficionats navarresos ha arribat aquest migdia amb caravanes a la zona d'acampada del circuit. Ja fa una dècada que venen a Montmeló i, tot i que hagin arribat a ser una quinzena, aquest any han vingut amb una colla de sis. Per ells, aquest és un cap de setmana marcat al calendari. Un fin de semana para compartir con amigos, disfrutar de la misma afición que tenemos común las motos y pues eso, animar a los pilotos. A la zona de Can Guitet, habilitada per passar-hi la nit, hi ha qui ve també amb tenda de campanya. És el cas d'en Gonzalo. És d'Uruguai, tot i que viu una part del temps a Oviedo, i aquest any és el primer que ve a veure el Gran Premi de Montmeló. Acabo de armar la tienda allí y vine solo, y bueno, la idea es pasar, ya el año pasado estuve en Jerez, y bueno, conociendo un poco los circuitos que tienen, que bueno, acá hay una muy buena escuela de motociclismo. Molts dels aficionats que ja hi havia aquest matí als voltants del circuit venen de França, tot i que pilots com Quartararo o Zarco no passin pel seu millor moment. És el cas d'aquesta família, que viu molt a prop de Le Mans i que ara ha sortit per primer cop de França per veure un gran premi. We are going to Le Mans. Fa dues setmanes que vam estar a Le Mans. I ara estem a Barcelona. L'estem descobrint. És un nou país. I també l'estan descobrint els meus fills. Però a la zona d'acampada no tothom és de fora. També hi ha famílies com aquesta de Figueres, de la qual compartiran tot el cap de setmana amb tres generacions diferents. He fet quasi tots els circuits d'Europa amb moto. I aquí era el primer lloc que he vingut, ara feia anys que no tinc moto grossa i no he vingut. I el meu fill va dir, va papa, et convido, tins, anem a Montmeló a veure les carreres. I mira, aquí estem. Des de primera hora del matí s'han vist aficionats muntant les seves tendes de campanya, els més matiners per poder entrar ràpid al circuit. D'altres, en canvi, s'ho han pres amb molta més calma i fins i tot han aprofitat per fer la becaina. Un altre punt on s'han pogut veure els primers aficionats ha estat el centre de Montmeló, una zona que la seva imatge canvia de forma important amb motiu del Gran Premi de Motociclisme.